igual a una reacció que jo li diria de nivell 2. Sí? Ja hem vist el nivell 1, ara anem a veure el nivell 2. Fem el de sempre. Primer de tot, poso a cada compost una lletra. Sí? Ara poso cada element. Només tinc nitrògens i oxígens a dreta i a esquerra, per tant, només nitrogen i oxigen. Sí? Llavors, aquí, ara, tinc de nitrògens una a l'A, aquí no tinc, he passat per la fletxa, per tant poso un igual, i en el C tinc una. I ara en el B, en l'oxigen tinc una en l'A, dos en el B, passo per la fletxa i em trobo aquí amb 2 en el C. Començo a inventar-me el número. Jo m'invento, com sempre, que una lletra sigui igual a 1. Sí? Per tant, jo faig que A és igual a 1. Per tant, com A i C són iguals, C també és 1. Ja tenim A i C, ens falta trobar B. Llavors vinc en aquesta equació, a la A li poso un 1, perquè hem trobat que és 1, 2B, i a la C li poso 1, perquè hem trobat que és 1. Sí? Llavors em queda 1 més 2B igual a 2. Aïllo això, l'1 passa restant, i jo no vull saber quan val 2B, jo vull saber quan val una B. Per tant, aquest passa dividint, i em queda B igual a 1 mig. Jo puc tenir mitja molècula? No puc tenir mitja molècula. Jo puc tenir una, dues, tres, cap, però no puc tenir mitja. Sí? Per tant, jo faig el meu resum i em queda que tinc una de A, mitja de B, una de C. Com no puc tenir mitja, multiplico tot és tot, per el nombre de baix. Bueno, això és matemàtiques pura, ¿vale? És per tenir un nombre enter aquí. Sí? Per tant, multiplico tot per 2. I em queda que la A és 2, B, això marxa, queda 1, sempre quedarà el número que hi havia aquí dalt, ¿vale? Si multiplico per 1 de baix, sí? I C em queda 2. Ara sí, tenim els nostres números, sí? Però no hem acabat, perquè l'enunciat em demana que iguali la reacció. Per tant, em falta posar els números. Un cop tinc els números, comprovo que la reacció està ben igualada. Com faig això? Sabent, comptant si tinc el mateix nombre dels elements a esquerra i a dretes, o sigui, a reactius i a productes. Tinc 2 nitrògens, 2 nitrògens. Tinc 2 per 1, 2 oxígens, 1 per 2, 2 oxígens. Tinc 4 oxígens, 2 per 2, 4 oxígens. Efectivament, aquesta reacció està ben igualada.